You see, the law was out here hunting Jessup. You know where he's at? I wouldn't tell him nothing if I did. Una jove de 17 anys que ha de tirar endavant la seva família i un pare desaparegut involucrat en assumptes tèrbols. Winter's Bone estrena als cinemes el 18 de febrer i preestrena per als socis.